Avui comença el Ramadà, un mes en què el món musulmà s'absté de menjar i beure durant el dia i res a més de l'habitual, però sobretot és una celebració comunitària i un gran esdeveniment social. Les comunitats comparteixen sopars de l'iftar quan es trenca el dejuni, els carrers s'emplenen de gent i es passa molt temps amb les famílies. En definitiva, temps alegres i festius semblants al que podria ser el Nadal per a la religió cristiana. Aquest any, però, amb la crisi del coronavirus, les mesquites restaran buides i la interacció entre fidels només podrà existir per via telemàtica, una situació que ha obligat a les comunitats a buscar alternatives per poder continuar mantenint aquest esperit. Per exemple, a Girona, l'associació Azahara ja ha creat un compte d'Instagram. És per això que hem creat un compte d'Instagram que es diu Ramadà des de casa, a través del qual volem que la gent ens expliqui com viu aquests dies de Ramadà des dels seus domicilis. I és que la comunitat musulmana de Girona no es vol quedar sense poder compartir amb els seus familiars i amics l'essència del Ramadà. Organitzarem trobades virtuals, xerrades, formacions, espais de diàleg, tot dinamitzat des de les plataformes digitals. I a més, el 16 de maig, coincidint una mica amb l'equador de la celebració del Ramadà, organitzarem un iftar virtual, és a dir, el trencament del dejuni de forma virtual utilitzant plataformes digitals. A comarca gironina són més de 87.000 els fidels que avui comencen el Ramadà per primera vegada confinats a casa, però encara els quedarà un mes per endavant i podria coincidir amb l'inici del desconfinament parcial. Davant d'aquest hipotètic cas, el president de la Unió de Comunitats Islàmiques de Catalunya ja ha assegurat que seguirà suposant un alt risc de contagi i que és per això que continuarà enviant el missatge als fidels de viure el Ramadà des de casa.